L'alpinista i aventurer de Sant Joan de les Abadesses, Albert Bosch, és a un pas de culminar amb èxit el projecte 7 cims, que consisteix a fer el cim més alt de cada continent. El repte ja l'ha portat a Àfrica, Europa, Sud-amèrica, Nord-amèrica, Oceania i el mes passat a l'Antàrtida. Si també corona l'Everest, serà el segon català que aconsegueix els 7 cims. Albert Bosch avança en pas ferm cap a la consecució d'una fita a l'abast de pocs. Els 7 cims és un projecte propi dels que necessiten sempre tenir un repte pendent per davant i en el que està immers des de fa 4 anys. Acaba d'arribar de l'Antàrtida, on el 3 de desembre va culminar el Mont Vinson, de 4.892 metres, i ja pensa en l'últim obstacle. L'experiència al continent glaçat, on només el fet d'arribar fins al camp base ja suposa tota una odissea, li servirà de preparació per a l'expedició a l'Everest, l'últim d'una llista on també figuren el Kilimanjaro, la Concagua i l'Elbrus. Esportivament és interessant, m'encanta la muntanya, m'encanta la natura, però després el que més m'agrada de tot això, a part del repte esportiu, és l'experiència que et suposa, l'experiència personal, el viatge que et suposa. A mi no m'importa anar a l'Everest, m'importa haver anat a l'Everest després d'haver estat a tots els continents, a llocs maquíssims de tots els continents, havent conegut gent molt interessant. Bosch estava basat a la muntanya, l'escalada i les condicions extremes de tot tipus, però es considera més un aventurer que un alpinista. Ha participat 7 vegades en el Rally Dakar, en la Marató de Sables i en la Titan Desert, i amb els 7 cims ha viscut des d'incursions a la selva de Nova Guinea per accedir al sostre d'Oceania, la piràmide de Cartens, fins a les duríssimes condicions meteorològiques del McKinley, a Alaska. Un repte gairebé tan complex com combinar l'aventura amb la feina i la vida familiar. El maco d'aquests projectes és que et força a fer coses que et penses que no estan al teu abast i després veus que si tu planteges i treballes també les pots assolir.